Bermúdez! Estipizzudo, de vergonya. Ai, que ja m'ho fa més. Si m'ho medissis la temperatura corporal estaria... Tu sempre estàs calent, però... Epa! No, brut. Bueno, episodi número 11. 11. Setmana Sant'Antoniera. Sí, ja Home, comencen. Amb una cosa. Això d'Artà, la Pobla... Senyora... Jo he dit que no he estat mai cap altre Sant Antoni. Jo Artà, una vegada i vaig jurar que no hi tornaria. Perquè llavors, no és que estigui malament, però aquí després no rendeixes. I a part que blanc són totes les talles. Clar. Com hi No ets? sé. Passa res. Pues no he estat mai. I No fa falta. no hi aniré. Aquesta matinada que s'apellen per beure alcohol. Sí, no, seria com A a les Sant Joan. 7 de matí tothom hi veu doble, ja, allà. Beníssim. Nosaltres ja ens estiu també, però... A les 7 de matí, però... Perquè Ja en duim, sí, exacte. Bueno, venga, se Bueno. presenta Sao. Se presenta Sao que... Avui vos presentarem el convidat d'una manera un poc original. Vinga. No vol dir tu. No, Ja, dic, tu fort. Albert Muters tots a fila, que ja és convidat. Ell és Antoni Gomila, president del patronat. Toni Gomila! No t'ho esperaves, no? No, Jesús. Home, si m'hagués notat el bombo encara m'hauria... Massa trastos. No he produït una feinada. No, està bé. Has de dir que m'haurà duit una feinada a fer una Era una glosa. glosa entre tots tres. A més era un mot per a mi, un bossi de l'altre. No hi dai. Una bona feina. Ja, bueno. I, Que s'original costa. Costa. I si és improvisat tot, sí que... A més, si vols improvisar encara costa més, s'han de saber, N'han de saber. N'han de saber. Ets glosador, tu? No, de gemilla. De gemilla, d'això De gemilla, sí. Llavors puc fer càlcul de glosa. De paperet. Després de la meva hauràs de fer una? No sé, en directe. Però les puc enviar. Vale. Poden posar una història, a lo millor. Història amb una gloseta. D'aquesta del vell motent. Exacte. Pot estar bé, eh? Farem. Vinga, es follarotge la pas i guanya. Ja teniu un... Oh, ja ha començat, ja ha començat. No hi ha... Fora polèmiques, crec. Ja Molt ho xirpó. Bé, però sempre n'hi ha d'haver de polèmica, perquè si no, no fa gràcia. És molt de bona, i si no hi ha... S'ha de ser el xupi-xupi, no... N'hi ha d'haver. Si hi ha un pat de xiliu... No fa poll. I es follaran també, si són un poquet així en ses est. Claro, sí, òbviament. També és més graciós. Sí. Bé, primer de tot, nosaltres no som vermutes, som de vermut, eh? Exacte. Ja sé. Bueno, podem brindar un bon... Com el bitx de Sant Antoni, Sí, aquí. sí. Com seria? Avui. Salut! Visqui Sant Antoni i vermut. Molt bon que hi ha molta vida. Aquesta vegada tampoc no us ho repentat massa, A veure. ¿Qué tal esa aroma naranja? ¿T'agrada? Sí, És també. brutal, eh? Jo pot, així un xip-xip. Sí, tenim una aroma... No me deixa, no? No me deixa fluir. No te deixes jo dir res. Bé, no me deixa fluir. Bé, esta primera pregunta és molt fàcil. Sí. És com estàs avui. Tanta sort, perquè si són Aquesta setmana, difícils. nervis, fora nervis, després de tant d'anys ja. No, hòstia, nervis no, però sí que com a alerta, dius. Sempre tenim un grupet que són molts i que és que se'n cuida de lo seu i te'n pots despreocupar. Segon que perquè saps que hi ha gent darrere. Nervis no, però sí, Quants sou? dins del patronat, 21. 21? Bé, realment 22. I per què aquest dos no compta? Bueno, són 20 i 2. Sí, és un 20 més 2. Són 20, doncs deixem-ho xerrar, no sé, ja sempre fas escatxot i tantes. 20 més 2, perquè tenim 20 vocals. Més dos! Més 2. De més! Més 2 teniu. De més dos! Més 2 vocals natos. Vocals natos. Què és això? Són que tenim un representant de l'Ajuntament, que és el batlle, i un representant de l'Iglésia, que és el rector, dins els 22 vocals. La són natos perquè quan aquestes persones deixen d'ocupar el càrrec que ocupen, deixen de ser membres del patronat. Claro. I ocupen el que ve. Però són 20 més aquests dos. Ja m'he pres una Són cosa? tres, no? Ui, Si te coneix. Ja me la puedo... Sí, tanto.
Molt bé. I ja sabem com està format. Sí, sí. Super. I... Roberto, vinga. És que no me'n recordo. Esto ja pot, Aquesta. Vinga. Ai, és que això quedarà un poc... Man, les Dale. feines del patronat, quines són? Tot t'he de dir. I què tenim A aquí? veure, no hem d'estar aquí 10 hores, Aleshores, saps? les Però feines del patronat, així quines més són? generada, si vol dir Bueno, les que no se sàpiguen tant, saps? tenim bé, la nostra feina, la primera de tot és vetllar perquè les festes s'organitzin i sortim bé. Què feim nosaltres? Però això també formem part nosaltres. Claro. Sí, És que si no, sempre ho dic, si no hi ha gent que faci follerons, si no hi ha gent que vagi completa, si no hi ha gent que vagi darrere dimonis, no pot fer res. No, sí. Nosaltres des de setembre ens reunim cada setmana i anem organitzant tots els actes, totes les coses que hem de fer. De setembre, formant comissions, hi ha diferents comissions de feina, hi ha qui se'n cuiden dels follerons, uns que se'n cuiden de les mercaderies, un altre que se'n cuida de les beneïdes, un altre que se'n cuida de les campanyes de conscienciació. Tots els diferents aspectes tenim una comissió. Ah, sí, ja I tu t'apuntes allà on vols. Sou un grup i hi ha subgrups. Hi ha subgrups. Ah, tu te pots apuntar aquí on tu Això era una vulguis. pregunta també, clar. Sí, clar. És a dir, si ara posen pel xas que jo dic, ara jo l'any que ve vull formar part del patronat. Perfecte. Si se pot. Tu el que faries seria Allà formar part d'una comissió de feina com a col·laborador. Val. Val, Tu dius, m'agradaria ser del patronat, tal i qual, beníssim, nosaltres tothom portes ben obertes. Pues mira que raro, perquè sempre s'ha dit que el patronat és... I no hi ha tanta gent que faci cola. Volem cola. A més poc n'hi ha. No es pot monges, no és poc, i completes. Però, en sèrio, si tu dius, ja m'agradaria formar part del patronat, però no sé què he de fer, tal qual, què t'agrada? No, ja m'agrada el tema de les beneïdes, per exemple. Espera, fica't a la comissió de les beneïdes, com a col·laborador, quan hi ha una reunió te cridaran, i tu ajudes a aquella gent a organitzar. I potser te vas quan te coneixes. I llavors tenim feines concretes de cada any que estan tots, per exemple, matances. Els col·laboradors també poden venir a les matances, ajuden molt a fer les matances, tot això. Han d'anar a Covimata perquè han d'engelar tal i qual. Pues venen els col·laboradors si volen. He de dir que enguany si t'enlluvalernar la que se digui. Hola, d'aquesta paraula. Ai, ai. El balcó nostre carrer. Això m'agrada. He de fer floretes. Això m'agrada. En saps fer? No, n'he de I prendre. dissabte hi ha un taller. Dissabte bon. Dissabte de matí, l'endemà de la Aquí no. Concordi. Ja, és que tete. Però aleshores ja estem a Sant. Aleshores ja se n'he vermut. A berenar. Bé, hem berenat. Aquí ja m'ho Bé, les poden fer el vermut, jo en sé feita. Ah, ja està. Un altre taller de vermut. Tens semestre en el vermut. En Carles no ho sap. Ara prendrem a fer plat. No, jo no prendré res. Però... A berenar. Bé, tu tindràs altres trulls. No he vingut mai jo aquest dia a berenar. Ah, bé. Bon berenar tenim, Sí, un bon berenar tens. I d'això, que les portes estan obertes. Clar, poden venir a fer de col·laboradors, Col·laboradors. ens coneixem i tot això. I Clar, òbviament. llavors ja, quan hi ha una plaça, ara enguany van entrar 5. Ah, bo. 5 persones. Molt bé. I de Ah, sí, baixes, però hi ha places... i de baixes comptades. són 20, més 2. Ah, vale, però no sabia, no, Tetos. No sabia si, a part d'aquests 22, tu, com si jo ara vengués en el teu grup, que tu no sé on Sí. estàs, que, Toni, jo te vull ajudar. Ja tu vendries com a col·laborador a les reunions del grup. Vale. Llavors també pot venir a les de la Junta General, que venen com a col·laboradors si te fer llanes. Pot venir, clar. Molt bé. Pues sí, està bé, no? Clar que sí. I aquesta idea de Sant Antoni, d'aquesta festa que fa, o sigui, jo la recordo de fa molt de temps, perquè jo he anat en la camiona fins a Sant Macià, Camió famós. el camió és famós, els inicis de tot això, tu saps. Del camió. No, del camió no, De de la la festa, de com va... Així com ara veiem que Sant Jaume està, potser... Som Mugassa. Quan anys se creix això? Sant Jaume. Els orígens de Sant Antoni te refereixes. Sí, potser tu tens... Mira, clar, les festes d'Antoni té molt de vessants, no? Per exemple, el vessant religiós no s'ha deixat de fer mai. Tensat que va arribar el rei en Jaume, se fa Sant Antoni, en això segur perquè hi havia capella. Aleshores, tot el que és festa religiosa, missa completes i beneïdes, per comptat, i això, sempre. El document més antic que hem trobat són des de 9
I ja el dona com que les Losses Beneïdes com una cosa ben normal i corrent que se feia cada any. I m'he sentit, i altres pobles també, ben que dius una devoció que de la de Sant Antoni que va arribar a Morell en Jaume, perquè en Morell en Jaume va venir un frare, que se deien els frares antonians, que se van establir en el carrer de Sant Miquel, que hi ha una església de Sant Antoni, no sé si heu sentit parlar mai d'aquesta iglesieta. No. I clar, aquests homes, aquests frats, se'n van cuidar bé de que hi havia devoció a tots els pobles perquè ells també tenien un negoci, i Sant Antoni, saps? S'anaven tant en tot això. I devoció n'hi ha hagut sempre. Ara la festa, així com la tenim avui en dia, ja és més recent. Dimonis, així com ens coneixem, nosaltres calculant que són del darrer temps del segle XIX. Cap a 1870, 1800... Així mateix. Sí, n'hi ha anys. Sí, la teoria se van sortir les comèdies. Se va representar una comèdia a Sant Antoni. Aquestes comèdies són comèdies geogràfiques, que són d'un sant, la vida d'un sant, i clar, per representar la comèdia necessites dimonis. Clar. I d'aquí, d'aquestes comèdies, la figura del dimoni, sabeu que era el que agradava més a la gent, i d'aquí pensam que va sortir cap en el carrer. Amb la música i tot això. Clar, perquè jo, nosaltres crec que tenim el record d'anar a veure balls i poder veure balls. Sí. Ara ja és... Sí, la massificació. Sí. Però això era... A veure... No, això és una altra història, això de la massificació és una altra. No, sí, totalment. Perquè ja la gent li ha agradat, la gent va darrere això, hi ha hagut un bomb de tota la festa. És que jo me sona haver vist fotos, en plan superantilles, del dimoni a la millor 15 persones, saps, darrere. Estaven tots sols, completament tots sols pel carrer, moltes d'estones. Fins i tot jo els he sentit contar, jo era petit i ho he vist. Jo, quan tenia 7, 8, 9 anys, els dimonis sortien del carrer d'Espanya. Arriba! Justament. Bé, de ser d'Espanya hi ha dues travessies part de Monte Nostra, una travessia del carrer de Francisco Comila, i sortien de Cas Comarat. I jo tenia res. 8, 9 anys, em marcava la meva padrina, em deia, aneu a sortir dimoni, jo ja duia truent d'això, saps? Però jo no sabia d'anar a la salla, perquè hi havia escoles ja al vespre. Claro. Però quan ja sortien junts de la barca nostra, pues m'hi duien, i veiem això, sortien a les 2:15, quan ja ara hi surten, i hi havia res, un roulet davant el veciner, un roulet per ara, 4 veïnats i l'altre repollet de per allà. Veia sortir dimoni, dimarts anaven tots sols ja per l'Ajuntament, i ens l'altre a l'escola. Just ara. Això és així. Que si vas a les 12 ja fas tard. Això és així, ja estàs darrere. No, però és que ara, és a dir, a les 9 jo crec que ja fan rol davant l'Ajuntament. Sí, ja és cert. És que és molt trist això, tio. No van a les... Perquè clar, se suposa que han d'anar a l'escola fins a les 12 Clar, és que... i no hi van. Padres, a ver... Arroba policía. Sí, ordre ja. Què passa aquí? La policia passa de tot. Jo tinc aquesta història un poquet en el que és temes gotjos de la Concordi, que jo me'n recordo anar a entreno tranquil·lament, que va a les 8:30, sopatge meva, és a dir, dutxar-me, sopatge meva, potser eren les 10, anar al folleró de la Concordi i ser el primer. I veure la glosada fins a les 3 del vespre, superguai, perquè era molt guai, érem els del barri, i jo no tinc tant. No hi havia allà. Tinc 30 anys, però... No fa tant. Mentido, se ha quitado dos. No, aquí, es que has estat bueno, jo en tenc de 8. Va, de veres. Però és veritat que ara, pues, duim al bar i tal i qual, però quan veig vídeos és de dir, hòstia, estan locos. És de locos, és a dir, posats allà enmig, tal i qual, i has d'anar a les 7 i hi ha gent. Hi ha gent que espera per tornar És que a lo millor hauríeu de pensar, en plan, posar micros, perquè la gent ho pugui sentir. Se fondrien. Perquè és increïble. Oh, aquest home que va... Som fan d'aquest home. En Bernat, que du la pissarra. Sí. Que duia una càmera, saps? I que filmi. I almenys de darrere ho veurem, perquè Sí, no sabeu. Però és que, clar, quan estudies aquestes coses i dius, man, fins a on han d'arribar? Ja. Perquè potser si han de ser 20.000 persones que miren una pantalla, miren una tele, també perd molt la gràcia. Sí, no, òbviament. A veure, això era... La llàstima d'aquestes coses és que hi ha massa gent que ho vol veure, perquè qualque diuen, quan eren pocs, que tots que havíem en el rola, tots sentíem els glosadors, i tothom cosava glosar. Perquè en aquell temps, qualsevol, i la feia més desbaratada, encara era més xistós, i tothom reia més. I ara,
si venen glosadors bons o si ve aquesta gent, tu dius, bueno, jo, pues tu, jo me call. I si jo dic qualque cosa ja rebré. No, és Però veritat. ara ja el tens, és molt guai, perquè la gent... Sí. I n'hi ha de glosadetes així encara, s'han de trobar, Però s'han de trobar. s'han de sí. trobar. Aquesta És veritat. Perquè també es podria ser del mallorquí, Que també hi ha... que ara ja també ja n'hi entra. Ja no, ja la fan també dins el bar, sempre li han fet, això m'ho pareix molt bé, facin allà on vulguin, però clar, és de les paiques, i treure de fora, i pa pantalles, i pa xatafals, i pa... Ja perds la Hòstia, no és gràcia. allà, No. és una altra història, no? Hauríem de Al fer de final, fora. Sant Antoni és una festa de poble i si ho veus darrere una pantalla ja no té la gràcia Jo també ho d'estar davant la gent. Perd l'essència. Però ara aquí també s'ha massificat. Tothom vol ser per tot, i que hem de començar Jo a treballar. penso que la massificació sí que ha espanyat la festa. Prendre decisions, eh? Aquí. Aquí no t'ho vam fer una campanya de tu tries. Aleshores, Sí, és no l'han de fer s'estressen molts i vol ser davant per tot, perquè ja saben que és impossible. Val més lluir la festa, no esteu redalt, i bonets, i com pots. I no estressats. Està clar. Mem, na Rosa, sabeu? Ai, Déu meu. No, que és broma. És que És que és un mes de mierda. mos ha posat una pregunta de que expliquessin un poquet les figures del dimoni i Sant Antoni, men si hi ha qualque cosa, aquest vestit, si tenen alguna a veure, M'ho explico un poc més, què vol dir? Què vol les dir? figures que... Mem, Com a tal. dimoni gros Perquè el dimoni gros, dos dimonis per petits, exemple. perquè un Sant Antoni i tot això. Sí. Crec que t'ho he dit un poc, mira, tot això és ús de la comèdia, segur. Vale. Segur. Que a la comèdia hi havia un dimoni i un Sant Antoni. Això, si no faig la comèdia. Llavors, clar, ja tens la figura del sant. Llavors, com és que hi ha dos, com és que n'hi ha dos, com és que a Manacor n'hi ha tres, tot això és canvis que han anat introduint sense voler. Aquí no hi ha ningú que ho hagi premeditat, de dir, bé, ara em posaran dos, tindran dos dimonis petits, un dimoni gros i tal, igual. Jo crec que això ha vengut a poc. Hi ha hagut la teoria que jo tenc, que és que no està escrit en lloc, que que originàriament eren dos, els dos petits, que són els més antics, per això fixeu que aquest dimoni, la fisonomia del dimoni petit, és un dimoni molt antic, que no és un dimoni de Sant Antoni, és un dimoni d'escociers, perquè primer, els escociers antes també sortia un dimoni, ja l'han recuperat, i són dimonis boets, no són dimonis cotxerells, són aquests dimonis així, les banyetes i més... La teoria és que hi hauria el sant i els dos dimonis petits. I llavors per això de voler fer més i tal, igual fan la màscara i fan un dimoni gros. Però No està nada afirmat, però i com és que n'hi ha dos? Bé, perquè han sortit dos i a Sant Cervera n'hi ha un I a el poble que també hi ha Sant Antoni, pot ser, home, no? és el poble de A Moró. A la poble n'hi ha molts, però... A la poble, sí, a la poble... No, però de Sant Antoni, de figura de Sant Antoni, dic. Un, això només Un. Ja, però bon, a la poble. A la poble en tenen un? Veus? Sí. Sí, perquè per exemple a Artà no n'hi ha. Artà n'hi ha. De Sant Antoni? Vaja. Joder. És que s'ha anat i que no hi ha anat. Vaja, si hi ha Sant Antoni. Jo tampoc. Jo, però a part, en els vídeos i tot, sempre l'he vist els dos Perquè dimonis dimonis. que ballen molt tots sols, però és sant. Ja de veure. No he Perquè vist ballen en molt seguida. diferent. Nosaltres tenim el sant al mig i sempre l'altre. l'enrevolten. Això representa les tentacions, no? No és Això sant. t'anava a veure Això, després. clar. És que no m'ho deixes fer les preguntes. No, va bé. Així més guai. No. Explica el ball, Clar, tornem a la comèdia. Si la comèdia, una de les parts importants del sant era quan els dimonis el tentaven en el desert, perquè era un home molt místic, un home que estava i els dimonis hi anaven per fer-lo caure i fer-lo pecar, no? Aleshores, tens el sant al mig, meditant, llegint un llibre, resant, el que vulguis, i els sants que l'enrevolten i que li fan, el ball representa que l'estan intentant que hagin pecat, no? I això és un poquet la representació aquesta que fan els dimonis quan ballen revoltant el sant.
que tot el mal manen un poc poc. És que jo t'he sentit a dir això, que com que els dimonis l'han de malmenar, malmenar, és a dir... Jo tenc la impressió que antigament eren més bestis. La gent era més... I el dimoni també repartia més llenya. Jo, ma mare sempre ho diuen això. Diu, quan érem petits, que ara això sí ho fas. Aquí, clar, és que totes És a dir, quan érem petites els dimonis ens alçava les faldes, ens sortien d'escola amb l'uniforme, ens alçava les faldes, ens empaupa, que això... No, això avui en dia... Vull dir, no dic que estigui ben fet. Vull dir, no està ben fet, però és veure que... Però que putejaven. Home, però és que bastaria en plan que assustassin un poquet. No sé si ho estàvem mai a Montuïri, el dimoni d'Escòcia és? No. D'una vergia. vergia. I a Pedra també pella. I no l'hem estat amples, No. Se li fa tot sol. Ens fa tot sol. I després hi havia una acció d'un ball, jo t'he sentit dir cosa pic, que hi ha que només fan a un ball. És diferent, un ball fan diferent. Sí. És els que fan a les beneïdes. Això, la gent jo crec que no ho sap. No sé com ho volen. Sí, sempre ballen igual, llevat d'aquest ball en concret, on quan acaba la cançó, que el dimoni s'aturna, que ja van espantar una, van espantar l'altra, i aquesta ja en vez d'espantar-se, s'ajunten tot de vora el sant, el dimoni gros queda davant el sant i s'acota, i els altres dos queden al costat, i fan com un conjunt, el dimoni gros s'ha acotat davant el sant i els altres a de vora. I és l'únic ball que fan diferent. I aquest ho fan abans de començar les beneïdes. Cosites. Mi fixaré. És xulo, és molt xulo aquest. Ja Què aniràs? A beneïdes, sí, hi vaig sempre. És tu, que no hi vas. No, però no l'any passat hi va anar que feia un vent de baix. L'any passat... Bueno, però almenys no s'ha de suspendre. Papam! Ai, Déu meu. Jo més condo. Ai, que vol vendre una gerrotada. Sí. Calla, que un any ho van suspendre per neu i que feia neveta. Va ser gros, perquè suspens una cosa, és gros. És que jo, el que dic, és que pren decisions, pues, o pot acertar, I la mala sort, que el diumenge de davant, que era quan s'havien de fer, si hi hagués fet bon temps, va tornar a ploure, va tornar a fer mal temps, vam haver de tornar a suspendre. Bé, ja va estar, ja va haver les freses, i tot fora de temps. Sí, és mal de llixa. Sí, tot que pes, gràcies també perd el sentit de tot. Però bé, sempre que se suspenen coses, val més a provar. Sí, no. Qui no res, qui no pisca. Això de dimonis i Sant Antoni i dimonions, com va? És a dir... guanya canvis. Guanya canvis, sí, però per regla general explica si has de ser la família o no, o és que... El que has de fer és voler ballar. Tenir ballera. Tenir ballera i aguanta. Tenir ballera la més important. Què passa amb tot això de les famílies? Sempre s'ha dit, són les mateixes famílies. Com començava la cosa dels dimonis? Em dic que anava magra a la festa, que sí. Que ningú volia anar darrere dimoni, ningú volia fer res de tot això. Què passava? Que tu eres el vecinet i te deien t'has de vestir. El dimoni gros que ara s'ha retirat, per cert, va començar així. És perquè el seu tio, a bon Toni, li va dir Toni, t'has de vestir, no tens ningú. I aquell al·lot se va per vestir, i venia a ballar, i així ballant 39 anys d'aquesta manera. 39 anys. 39 anys. I al final s'ha pogut llevar. I ja dit, ja. Què passa? Que, clar, en aquell temps, agafaves del veïnat, agafaves del parell, agafaves les coses, agafaves de qui bon podies per fer de dimoni, saps? I ara ha girat la truita, ara hi ha gent que pareix que li fa llança de dimoni, li fa el ballant els dimonis i tot això, doncs van fer un curset fa uns anys, per veure més la gent que se volia apuntar, i vaig pensar que tindria realment més èxit del que va tenir, se'n van apuntar de persones, i ara d'aquestes persones que se van apuntar són les que van rellevant un poc els dimonis que se van... Vale, perquè, per exemple, el que serà dimoni gros, enguany, o pot ser 39 anys més. No ets idea. No ets idea? No. Vale. No ets idea. Un canvi. No ets idea, perquè és que això és com una locura, també, no? Ja trec que 39 anys, home. No, perquè són 2 dies, ha de un grup, però... s'ha de venir, perquè no pots fer canviar cada any tots els grups, perquè seria també és complicat, més quan hi ha tanta de gent, s'han d'entendre, i crear un grup que s'entengui també és difícil, però sí que anar, que sigui un poc més, no? Sí, no, més ample, que hi hagi més gent preparada, perquè
fa 3 anys, me pareix que eren, que el dimoni gros va telefonar en Mateu i li va dir, escolta, he dit els innocents, diu, no puc sortir, i diu, com, no puc sortir, diu, els innocents, el dia 28 de desembre, quedava per sortir el primer ball, no sé si era el dia 7, almenys, i va, corrent, se van cercar una persona que el pogués substituir, Ja. i no és fàcil. No ho crec. Home, que si hi ha persones que estan disposades a fer-ho Ja. i que ho saben fer, perquè llavors també han de saber ballant, Clar, ara tenir s'han de un venir poquet- en sol batut, no poden fer... Clar. Som molt afectats a saber ballar, tenir paciència, hi ha molta gent. Has d'una careta que pesa, la careta. Sí, i això ja és nova, en què dir, I ja pesa menys. que pesa menys perquè és de fibra de vidre i tota aquesta cosa. Tio, pesa més o En sa... Crec que no arriba a haver 2 quilos. Ah, mira. Ah, no, va. I l'antiga... 2 quilos No, aquí i és com l'antiga a- pesa quasi 5. 5 quilos aquí, xaval. Sí que duia aquest home que s'ha retirat, bon, just L'ha 5 dit o molt- 3, l'ha que dit té molt ja està d'anys, l'ha molt... dit molt d'anys. Ja. Joder, són moltes, eh? Ara sí. I què tal? Hi va haver molt de salsa amb això d'obrir... perquè clar, això, jo crec que això heu de fer votació de... A veure, decidim si obrim en plan a gent externa que pugui entrar a ballar a Sant Antoni i tal i qual, o no Mira, se vol ho fer. varen decidir els patronats i com ho feim. La idea no era llevar ningú. No, La idea era tenir gent. I per tant fer el curs. Per tenir gent. Bé, sí, però ningú se va posar en contra d'això. A més, ningú és ningú. Sempre hi ha qualcú que diu que no veus les coses clares. Tu ara diràs, hem de fer un verb de pa llimona, i qualcú dirà, per què hem de pa llimona? Sí. He dit taronja. I la taronja, i dius, quan és que hem vist sempre provar que Algo. la gent que diu alerta, això no ho hem de fer, això sí, això no. Però jo crec que ara vist en perspectiva i veus com ha anat tot, els tens. Te dones la raó amb aquestes coses. O tu sí que te la donarà. Per què? Hombre, ens tardeo. Ah, no! Hombre, i pots estar. Això és com a Sant Antoni dels Puncers, que t'has de reivindicar un poquet. Sí, escolta, mem, a part... T'introdueixes la festa dins el que ara se mou, i Clar, ara vas a no, Sant home. Antoniet, d'aquí reafirmam el vermut al jam, Que va molt bé. Un 10. L'any que ve més provisions de cervesa. Sí, clar que sí, la banda de música va anar un poc fluix sense cervesa, però no podien esperar. Xecs. No, a part, que jo no sé T'has que això va, equivocat. quan ho estàvem muntant, va haver la idea de que també donar un poc, perquè serà Pimas poguéssim fer un dobret per tema de viatge d'estudis i tot això, i n'hi va haver tres que van venir, que van torrar hamburgueses, i van No, fer... de fet, és a dir... I van llevar gènere, És que eh? t'anava a dir, me'l van dir això. I que també se'n van supercontentes, de la banda supercontents, no poden estar més. Tu quan veus que la cosa te respon i veus que hi ha una gentada que passa gust i que viu i que... Pues No. mira, això... I a part que és també guai, vull no? dir jo, no? Així com que la banda de Manacor també se com a... Ai, no dic que ningú la conegui, saps? Perquè se coneix la banda, però com que també se... Però dic Manacor, com estic que- molt bo, la gent. Sí, no, però jo què sé, si ve gent Però forana més o públic, això... jo Sí, crec. exacte. Quan hi ha events així un poc més... El que dius tu, 2.0. Sí, és com un Sant Antoni 2.0 que és com que molt te estic dis- modernitzat. Exacte. De veritat, no vull No, dir que se mem, jo no ho veuria fer-ho dia 16. O dia 17. perquè ja hi ha el que hi ha. Això ha de ser antes. Això ha de ser dins el marc de les festes, que pot fer una exposició, pot fer un concert de lo que sigui, i això sí que traquitja. Una cosa No, perquè tot aquí està... tot que sí, ja. No, no, no. Va, No està es genial. planya res. De moment, no. Al contrari, al contrari. La gent no ho fa, això ja ens pot deixar d'escoltar. Pues sí, molt bé. És a dir... Bona iniciativa, no? Molt bona iniciativa, sí. És a dir... Per això, Sant Antoni 2.0 li dic jo. Vinga, vinga, menys si en feim els tres. Exacte. Els tres pots ser monigotes d'aquells que s'enfilen. Rotllo un rou. I qualcú que passi d'arbre a arbre. No, per donar idea sempre va bé, eh? Escolta. Jo vull fer aquesta comissió. Comissió De d'estat. tardeo, sí. Comissió idees de bombers. Tu li posaries qualque pella a la festa, així en general? Pella... Sí. Si creus que en té la Qualque proposta de millora, la millor. Què milloraries? Però jo, per exemple, a una festa veig algo que no m'agrada. Sí. Això, crec que és la pregunta. Que la que trapques... Que potser no depèn de vosaltres. No. Clar, Com és que...
es fa mal dir que clar, el que enyores més es pot anar per tot tranquil·lament, però això és immissa, no? No, això no ho comprendrem, això no ho comprendrem. Millores, quan fem les avaluacions en surten sempre 1000 de millores. Ara, per exemple, enguany hem fet una gran millora en el tema de les beneïdes, perquè normalment els participants que volien concursar compareixien a la plaça allà, sense haver-se apuntat i sense res, i llavors nosaltres havien d'apuntar, havien de fer tot. I ara enguany ho hem fet de manera que se puguin apuntar abans, de forma telemàtica. Bé, s'han d'apuntar si volen concursar. I això crec que agilitzarà un poc tot el tema de comenci, de jurats, perquè és un moment molt estressant, perquè les 11 han de començar, no pot esperar, ja comencem a les 2, no, han de començar a l'hora que toqui, i tens els temps que tens per fer tot això. I sí que la tecnologia crec que amb això ens ajudarà a millorar tot això. Forns, papi... Un forns. És veritat. Sí. Un poquet de tic, també, dins instantani, menja, no pot ser, no? Home, quan ja no entren, aquí on toqui han d'entrar les tecnologies. Claro, ben utilitzades. Exacte. Aquest ho podries fer tu, que fas follerons. Ho veiem. Fer-li tu així remodelada. Espera, perquè l'he de llegir primer. Això ho d'estudiar un poc més, això no pot ser venir aquí sense Aquí, això no et sabem la secció. No et sabem la secció. I hem deixat perquè... Podem explicar, n'Ariadna fa follerons, no sé quant de temps fa. Quant temps fa que fa follerons? Molt d'anys. És a dir, I així preguntes de follerons. Això és el que mos diuen quan s'apunten. Quant d'any faig que veniu l'amo amb aquesta cosa? Sempre! Ja apuntes tu sempre. Aquí, de mar, fa 3 anys que en feim, perquè ens va pillar el Covid enmig i no ho vàrem poder fer. Però jo feia tot caridad antes. Sí. I no sé quants anys. Uns anys que vas anar a escola, no? Sí. Posa. Després, tema follerons. Què és el que valoreu? Perquè se suposa que hi ha unes normes a seguir, no? Tema jurat, com l'escolliu? Mireu que tinguin nocions d'art, a qualque coseta. Potser no ho saps. Sí, bé. Mira, precisament ahir van fer les reunions als jurats. Vols que aquesta pregunta està ben redactada. Està ben pensada, Se miren, primer de tot, la composició del folleró. Que sigui harmònic, no? És una de les coses que se valora, que no sigui... que sigui en conjunt. Que no hi hagi una Peppa Pig. Això és una altra de les coses que se valoren. I pot haver una Peppa Pig, però l'art de saber intermediat dins la festa, no? Sí, que dins la motxilla, no és Peppa Pig. No, una d'oratge d'una motxilla. Se té en compte que hi hagi, un altre dels punts que se té en compte és que hi hagi la tradició, que hi hagi qualque cosa de tradició, de la pagesia... Els més punts que s'hi fa és el castell d'Euro Disney. És que Antoni Euro Disney... No van deixar. I que hi hagi Sant Antoni. Que hi hagi Sant Antoni, que faci qualque cosa, perquè aquest dimoni, això també se valora, i llavors... I però se valora més que hi hagi Sant Antoni o els dimonis? O per igual? Se valora que hi hagi qualque cosa relacionada amb la festa. Si només hi ha Sant Antoni, però normalment Sant Antoni tot sol, no sé si facis un Sant Antoni. On va ser? A la Caridad van fer la Va vacina. ser molt xula aquesta vacina. Bé, jo per això és folleró més guapo que ens distintim una cosa. Jo si vaig veure només de Sant Antoni, si no ho record malament, quan a la Concòrdia en feien, que era la cara de Sant Antoni, tot Sant Antoni, amb trossos de llenya. Això és molt guapo. Crec, jo no sé per què tinc aquest record. Els dimarts t'hi s'obren. Però se valora que hi hagi la tradició sant antoniera, que hi hagi relació també amb la pagesia, amb tota aquesta cosa, el conjunt harmònic així, i la llenya. També se valora. Com estava posada? I si n'hi ha. Perquè n'hi ha que posen palets i te pinten de... saps? Un folló tenir llenya. També te dona punts, la composició de la llenya, no el mateix tenir 4 tions allà col·loquiats de qualsevol manera, que si tu compons allà els tionets i fas una composició, això també te dona. I molta de gent fa un gran folleró, però llavors es falla a la llenya. Perquè es val de fer això. I això de la llenya, l'Ajuntament la dona? No. Cadascú ha de robar Miquel Oliver per ho donar a ella. L'Ajuntament te dona la terra de baix. La graveta, que dic jo. Per protegir... Ja, sí. Llavors la llenya i tot el t'has de cercar la vida, això, fer un folleró. Sí, no? I llavors també hi ha mencions de les gloses, que també se valoren, que estiguin ben fetes, que no hi hagi faltes, i que tinguin
sentit i tot això. No, a veure. És tot un món. I el jurat no és cada any el mateix? No, sol canviar. Això és de I com ho fem? Ara de la comissió, clar, és que tot va per comissió. Els de la comissió se reuneixen i cerquen, i no és fàcil, No? No és gens fàcil. Hombre, mira, si han de tenir Així, nocions... no, i coses però així de gent d'aquestes. te diu no. En sèrio? Sí. Per què? Perquè tot el que és competició, llavors... Clar, perquè llavors és... No m'estic bé, no serà. No. A lo millor una proposta per aquest de la comissió haurien de ser un jurat de fora. A lo millor sí. Un jurat de fora de Manacor. S'intenta que no sigui ningú que faci un folleró, lògicament, ni ningú que tingui vinculació amb folleroners, ni tot això, perquè llavors és tongo... Sí, no. Saps? I és complicat, Trobar persones que tinguin un poc esperit crític, que tinguin sentit de l'art, que tinguin tot això, i que vulguin fer de jurats. Ja. I és molt guai fer de jurats, ojo, jo he fet. Antes de ser despatronat. Que dic, clar, fa moltíssim d'anys. I jo vaig passar molt de gust, A més, quan vaig en el folleró, tothom, ara ve jurat. Sí, he jurat. Però tu me t'helves, És molt divertit. I tu has vist l'evolució dels follerons, en plan, jo me supos que ha anat de menys a més. Jo me'n recordo quan jo era al lot que els follerons eren un ninot fet amb un globo amb una xireta d'euro carnaval. Així. I posaven les cadires velles que havien de tenir el sàtil que havien de tirar i el matalàs, no sé d'aquí, i 4 trastos i feien un folleró de no res. Ja, han millorat. Han millorat, artísticament han millorat molt. Progressa adequadament. Sí, perquè els follerons eren molt senzillets. I en el tema medioambiental també, perquè no és el mateix cremar paper que cremar un globo a... Que crear una xireta de plàstic... Un colxón, un matalàs. I jo puc fer salsa? Jo, en el foller de la rectoria, que ara és un folleronat petit, és un folleronat petit molt típic, perquè ha de ser petit perquè es puestos esquers i la més hi ha llenya. I està cuidadet, perquè llavors els dimonis l'encenen i és un folleró de cuco. Jo he vist del lot cremar un sofà. Crats. Que algú havia tirat un sofà allà perquè s'havia de cremar i farà foc i de ben així se va cremar el sofà. I no va passar absolutament res. Ningú va dir res, Ningú va dir, hem tirat sofà. Ja. Beníssim. Mira, és guapo. Jo ara se m'ha vengut una pregunta. Quin és el moment de les festes que per tu és més especial? O si n'hi ha qualcun que vius amb més, que diguis aquestes és que jo el temps més s'intens, o si potser no. A lo millor tot, no dius. Ai, sí, fa mal triar no ha dit aquestes, el moment de les festes que més m'agrada. Sí, no sé, jo què sé, és típic de... No, mira, jo m'agrada molt la primera encesa, per exemple, jo què sé, perquè és com a l'inici, no? Pues jo m'agrada molt, i ara vols dir una cosa, que no és festa, que és festa però no és festa. I ho faig jo, i ho faig perquè és molt de gust de fer-ho. I és part de la festa, però no és un moment de dir ara dimarts quan encenes folleró, Sí. Jo és quan, el dissabte de Sant Antoni, antes d'anar a fer la colcada, anàvem a enginxar les vistes amb en Joan veient el xerro. Això és una part autèntica, perquè són naltros. I no hi ha una massificació, gent que tenien com en llanxes i com pols, saps? No hi ha ningú? No hi ha ningú. Els quatre. Allà els quatre d'allà que són d'allà, vells, tranquil·lament, en les vistes, i fent la xerradeta, fem les herbetes, fem tranquil·lament, se menja tot el show per mig, saps? Però nosaltres estem allà, posant les 4 floretes, la creu damunt el xerro que hem de partir, enginxam, xerram un poquet, i deia això. Veu? Ja, perquè sou vosaltres. Perquè són nosaltres, Claro. i és molt autèntic, ho trobo molt autèntic. Llavors, sí que m'ho anem ja per la sala, llavors fem tot el que fem. Per aquesta estoneta, que és com que vius molt la festa així, tranquil·la, i és festa. M'agrada. I la part contrària, sí que dius... Ara he de posar aquest terràs. La part contrària és quan dia de 7 de matí m'he deixat ja. I a mi que m'agrada molt la beneïda i ara... Perquè és que jo m'he hagut de ficar amb aquesta història, estic rebentat. Han deixat els dimonis a les 4 de la nit, i ara són les 8, a les 8 i quart, i m'he de dutxar i de partir, ja per organitzar tot ja el tinglado, saps? I diu, vinga, m'ho aixecar, però és aixecat, llavors ja fes una altra vegada tot el ritme i passes molt de gust. El moment de despertar-se. Però tu dius, això estic fus. Ja. Veig, és que nosaltres ho hem fet de l'altra banda, és a dir, d'això de collar dimonis... Sí, però tu deixes de les 10
Sí, ja sí, està tot fet, vas Claro, allà, claro, mires i claro. te'n vas. I moltes supos que no és així. No, jo és que també som dels que m'agrada veure el ja tot. que Que pritxorra, sempre han de ser sapatella, m'acaba meus de amics, no. ja sempre han de ser sapatella de per tot, i la sapatella van a altres. I clar, jo espero que colgin els dimonis, perquè vull anar a Antoni Llull, vull anar per allà, que estaven allà, saps? I vam anar a casa nostra, i vam haver de de matí. I llavors l'endemà, vam fer un poquet de cesta, però llavors ja tota la volta de l'hora baixa també és molt guapa. Claro. Jo crec que m'agrada molt més. La de l'hora baixa és molt tranquil·la. Com a Vila la de volta molt Manacor. Sant Antoni era. Bueno, o sigui, jo també m'agrada més, però aquests darrers anys també, També hi ha gent. A la bassa massa, massa. El darrer ball, Jo me quedaria en sa moment del ball de les xerreres. Sí. padre. Aquí m'agrada Que és molt. tranquil·la, ja sí. No ho sé, l'any passat ja vaig passar pena. Bé, però perquè... I és que diuen que també que és molt guai, això no hi he estat mai, que quan m'ordides per l'altre hi hauré d'estar, és a les 9 del matí quan surten de llac Baciner, de dia 17. A les 9 del matí n'hi ha un. Claro, els dimonis surten dia 17 a les 9 del matí. I van ja Sí, però ja som a les beneïdes organitzant allà de la Rosta, no hi som. I també és un ball, quan surten, de que ja hi ha més gent, que clar, les coses se diuen, Jo no ho sabia, que ballassin. I estava igual que surten, igual que surten, dia 16 a les 2:15, surten, Au, vinga, vermuters. Enguany, surten a les 9, dia 17. Ja me veuria xapar de ser Sí, i també. Clar, i també és un ball tranquil. I els dimonis passen molt de gust de fer això quan pugen a la Verònica, perquè han de ballar davant totes les cases. Dimoni Grau diu que és turmalet. Esturmadet. Perquè clar, allà hi ha moltes cases a la Verònica i és una costeta fins a que han arribat i han de ballar per tot. I diu, fer que resti tenim una hora. Just per d'aquí al Baciner fins a que han arribat, falta una hora. ah, putes, mira, una altra cosa. Si surten a les 9 i arriben a les 11. No, i han d'anar d'aquí, se'n van cap a la rectoria, a la rector per anar cap a Beneïdes. I això, pues guapa també. Pues mira, ves alerta enguany. Mira, veus? Jo l'any passat, de fet, tu me vas molt... En Ariana, crec que era, tu també has anat. Després de les beneïdes també vas anar. Sí, tenia un dinar. Pues mos vas dir que jo no sabia que ballaven a dins la rectoria. Sí, dins el pati. Dins del pati. Que jo era el primer any que el vaig veure l'any passat i mira, vaig poder entrar un poc perquè també ja hi havia gent. També hi ha més. Però és veritat que va ser molt guapo en aquell pati i m'ha agradat molt, la veritat. Això és després de les beneïdes, Després de quan les tornen a rector. Exacte. El guapa. M'ha agradat, m'ha agradat. També és un ball d'aquests que hi ha molt de silenci. Se crea un silenci i se senten els sonadors. Sí, tal Perquè qual. després tot també acaba I, sí, molt xulo. és guapo. Molt bé. Bueno, nosaltres, com a part d'entrevistadors, Va, Sant Antoni era. ja hauríem fet la feina. Però falten les preguntes... Sí. Bé, falten un parell més coses, però... Vinga, Són va. les preguntes que sempre feim a tothom. Va, vinga, doncs. Les preguntes ràpides. Són més de tu. Sí, són més com a més personal, ja és com a més en fora de Ja han Sant deixat Antoni. fer les festes. No, jo pensava, pues, Pam. te vengi. Un dia que estàs ball d'ànims, a què recorreixes? Els amics. Sí, ja m'agrada anar a veure els amics i xerrar i estar amb ells. Molt bé. Menjar preferit? Jo m'agrada molt tot el que té a veure Sobrassada. en seafood. En seafood. Sí, marisc, m'agrada molt això. Jo, una caldereta de llagosta així. Peixet. Escolta, un ou frit. Amb patates. La llagosta també va, I amb patates també, escolta. Sí, Fes m'agrada un molt. ulletet Però de sí, patates, el marisc, una parrilla així de marisc. Està bé. Està bé, una llambeta. Ja hi cap a Galícia. Ah, vinga, altra gent. O ja per Ciutadella també en fan, També és prop. Què és el que més t'apassiona? Jo m'agrada molt viatjar. És de les coses que més gust he passat. M'apassiona viatjar. I has anat per molt de puesto. He anat a puestos. Queden molt, però... Sí? I la història? Consistori. La història. Ah, bueno, també. Jo pensava que diries aquesta. Sí, no, bé, el que t'apassiona, la història és com un hobby, sí, el que és la història local. També m'agrada, però és un hobby com un entreteniment, però el que m'apassiona realment és Adéu. Per ti. partir. Molt bé. Son i frustrat? Son i frustrat. Jo m'hauré dit una marca. Encara ets atent, això. Sí. Bé,
Bé, però de moment és frustrat. De moment és frustrat, el tenc, perquè fotes pantalons són xericins i amarres. Tens títolin? Què tenc? El títol. No, és un patró. Ah, ja et patró, puta. Descontrolat i tot. Sí. Per tu sí tens ja de títols. Sí, no farà plen. Vinga, a on te teletransportaries ara mateix? Jo m'aniria, si me'n pogués anar, en el Manacor del segle XIX. I ara què? Ara veuràs, ja bé, això també. Com era Manacor del segle XIX? Era molt apassionant. És vera. Tu te pots creure que dic Manacor. Ja per l'any 1880, 1870, posaven bombes. Què tal? Bombes... I tu vols Aquí anar venia. allà? A veure, disfrutaria d'anar així, no? I si me'n pogués anar amb un mòbil i filmar i gravar, ja seria l'hòstia, tornar amb tot aquest material. Ja ho tens, Ja? senyores! Però, a part, clar, el que tu deies, no t'agrada aquesta història, sí, hem estudiat molta cosa, sobretot ara darrerament del segle XIX, m'agradaria molt veure aquesta gent A mi i què conèixer feia? aquesta gent, perquè Ja. tant hem estudiat i tant hem xerrat i tant hem sentit, que ja ens ho tenim com si fossin amics nostres. I tu dius, sí, i xerrem, ja ens el meu company, no, bé, xerrem, baixéssim d'allà, en fulanet, en tulanet, però clar, escolta, gent que va néixer l'any 1830. Que no és viva. No sé tu. Però, hauries... No, sí, por viu. Ai, tu seria guai, per exemple, quan se mos sona el cove, no? M'agradaria. Jo m'agradaria xerrar, mos sona el cove. Jo som més tinxenoa. No. Bé, jo si he de triar, bé, m'agradaria xerrar, mos sona el cove. Però, aquí vols convidar mos sona el cove, com vol. Bé, però això... Això, com vol me transportaria a veure aquesta gent i xerrar amb ells. Mos comptes una rondalla. Ai, t'hi passaria un gust. Segur? Segur. Li faríem firmar. En què creus fermament? Jo en l'amistat. Per allà et va, no, en Samó. Merda. De Samó no sabíeu, eh? No, Samó, lo tío de Gasset. El amor es un estado de imbecilidad transitorio, ¿no? N'Ariana fa 10 anys que està. Bé, 11? En vez de dir no, diu però és transitòria, t'acaba. No, la veritat d'una amistat, llavors, no? Però és una amistat de bon de veres, ja per jo és més forta, que no ho sé tampoc. Perquè és més forta, una bona amistat. Pot ser. No ho sé. Molt bé, amistat. Una fòbia. Se sang. Sí. Sí, no puc veure. Ara, quan veus les pel·lícules te fan així, tallen un tall, te fan un... I surt sang. Això m'encanta, tio. Això, ho mires així? No. Jo no puc veure gentalls, ni puc veure bisturins, ni... Jo soc com tu. Me fa, ai... M'estirrufa, eh? De petit eren el dentista amb la meva germana i me diu, tu qui vols ser en la gran? I jo vaig mullar, dentista, i em diu, sí, i dic, sí, i em diu, vine, ho veuràs. I la meva germana està aquí. I No, vaig fer això no així, està així, no és dentista. i vaig, ja saps, no sé què. Però ja me'n van haver de llevar, no sé què. I després, quan me van operar del peu, m'havien de posar unes inyeccions. Me vaig de cubar de més 3 o 4. No sé si m'ocuparia, però... No puc veure, perquè si jo operi i veuen això de per dins... Ara, anar matant-se me va bé. Però clar, no, el porc està mort, no? Claro. sí, no m'agrada I espera, perquè un fritet de anys... Ai, boníssim. Vas cuit. Ai, no la veus? Però t'hi faran també Sant Banc. Sí, sí, no, serà... No, la sang crua. Se sang això, talls, coses d'aquestes, no. No va bé. Vinga, has comès alguna il·legalitat? Bé, moltes. Molt puta pa. Clar, jo no hi havia tothom. Sí. Anava a dir quina, Clar, però si no val. Sí, te puc contar. Bé, una qualsevol. Una que vaig fer ahir. No, que vaig fer una que m'agrada contar, mira, tothom ha conduït, tothom condueix, tothom fa il·legalitat, conduint és molt bo de fer. Eren a Itàlia, a Roma, van allà un cotxet, eren 4, van allà un cotxet i vam anar fins a Nàpols, i tornàvem, llavors Nàpols, que allà se pot conduir, però no. Si la fèrem enrevoltant el Coliseu, enrevoltant la Basílica de Sant Pere, tornant pel Coliseu, oi, de guapo, sí, i venja voltes per allà enmig, i anar a cotxes? No. No hi podeu anar. Pensa tu. I deia, molt poc cotxes, i nosaltres, torna a passar. I veia, Que no vaig dir res. Allà és boníssim.
Facte polí! No, però és molt gran, ja per la nostra tots, ha estat molt guapo, sí, tornem al cotxe, és ja de 2 setmanes, per la nostra una xerta, la comuna di Roma, no sé què, 400 euros. Dic, què dius? La comuna di Roma, jo he de Roma? Exacte. Barato me'l va sortir. 400 euros, 2 fotos, no sé què, tal i qual, i m'anàvem amb aquest cotxe. Dic, esteu els animals. Dic, no ho pagarem, eh? No paguin, me deien els amics, no paguin, no, ja vendran. Xerta certificada, llavors. Xerta certificada de la comuna di Roma. Bonyes. No varen pagar, i estem així. En sèrio? Sí, fa 15 anys. Ja prescrit. Ja has tornat a anar a Roma i això. No he tornat. No he tornat. No hi tornis. No, ara hem d'anar a Torino, veurem menys què passa. Tu has deixat de 30 anys i tornes en el mateix cotxe. No, és que realment vaig anar viu, perquè realment no tenen cap notificació firmada. Saps? Quan m'havien ensenyat el certificat, jo veia el paper dins la bústia i veia carta tal i qual, i deia, això són la comuna. Romanos. I no l'anava a cercar, i estem així. I se van enturar. Fa estona que no n'han enviat del bon Jesús. Normal. Demà, una carteta. La comuna di Roma, mi va dir. Qui sap, potser m'ho escolten. Què compraries ara mateix si te donessin un xec d'1.000.000 d'euros? Una barca? Sí, me compraria una de barca. Ho vols? Sí, ha dit. Com sí, i pagaria una marra, eh? Clar. Hòstia. Sí, hòstia. Una barqueta, me la compraria, una barqueta. Però Si qui em voldria no la podria comprar, però bueno, no, i si no invertiria en terres també, la millor invertir en propietats i veurem si ho fem créixer un poc. Això faria. Vinga, 3 coses que t'agradaria fer abans de morir. 3 coses. Sí. Una de les coses que m'agradaria seria anar en fora, rotllo la Polinèsia francesa, quan m'agrada molt la mà, allà són unes illes precioses, m'encantaria estar en fora, per allà, tranquil·lament, per allà, i bussejar, i fer aquestes coses. M'agradaria això fer-ho. Llavors, m'agradaria deixar qualque cosa, ja que has passat per aquest món, no sé què, però... llibres ja n'has deixat? Sí, és vera. Però qualque cosa... Algo més. Però qualque cosa que dic... No perquè me recordin això, sinó perquè la gent... Ser bestial. Ser bestial, va passar per aquesta vida, fer aquesta vall de llàgrimes que diuen, no? Per deixar qualque cosa, perquè la gent se'n pugui aprofitar. M'agradaria això també, clar que seria això. Molt bé. Ara aquesta. A qui te dedicaries si no fossis primer dedicaries perquè no m'has dit? Soc mestre, de professió. El nostre mestre. Mestre. director. El nostre director. Sí. I el director, que mos fa una porada. Figurat. A qui te dedicaries si no fossis mestre? Jo m'agradaria fer qualque cosa, però tipus d'artesania. Crear coses amb les mans, un poc Fer artista, fer fanys, o fer escultures, o fer quadres, o pintar... És complicat, això. Avui ha hagut de pintar una tele i ha fet una tatxa. No se'n vest. Però m'agradaria poder fer un quadre i que tothom el te volgués comprar, o que tothom el volgués tenir penjat a casa seva, o que tothom... De guai, això Jo m'agradaria. et trobo per fer un lienzo, és xitxa. I ja Ara veurem, surts això? M'han sigut un pot de sort. Sí. Però si no fos mestre, pues m'agradaria dir-me crear coses. Que guai. Sí. Artesà. Digue'm artesà. Molt bé. Bé, aquesta ja sabem que t'agrada. Vi, cervesa o vermut? Buah, home, aquesta és molt fàcil. Ja m'agrada el vi. I més que per gust. Per gust. I més que té molta cultura. Darrere hi ha moltíssim... Bé, darrere l'altre també, eh? Darrere la cervesa també n'hi ha molta. Però darrere el vi... N'hi ha de coses. Si és com aquell roman ja en el vi Ja, i va, això. Jesús, n'hi ha de coses darrere la cultura del vi, eh? Moltes, Jo crec que moltes. els romans sortien més que nosaltres. Sí, però no entraven. Anava... No vols? Unes farres, No, tu. no, no, No m'hem de prendre més. Sí, pot contar que fem unes bajanades i nosaltres no veiem. A matar. A veure, no ho sé, el meu algun fa, però sí que no sé, però jo crec que era una cultura que tampoc no se n'amallaven, saps? Tenien en compte ser més lliures que nosaltres, eh? No, el menjar alta. Vinga, i paraula random per definir qualcú que va llet. Sempre solien dir nosaltres, vaig una puta bicicleta, ja. Bicicleta. Una bicicleta.
Ah, sí, clar. I si dius, vas a xaprar la puta davant, ja vamos. Ja aquí ja fa la grossa. Jo l'altre dia vaig veure un TikTok que em podia separar la puta davant les cames. Que és molt més guai, sí. Claro. Puta vermut. No, el mateix un puta vermut i un vermut. Clar. Un puta vermut, clar. Un puta vermut. Saps? Les cames més... Sí. Més potent. No, és que siguis un pal lleig o d'empatx. Ah, home, les hamburgueses me puta encanten. Saps? És com m'agrada molt més que m'encanten. Que pot en ser allà. I llavors, sempre feien la pregunta del convidat anterior. Que l'hem apuntat avui. Sí, el tinc aquí davant. Vale. Ha estat un detall. Sí. La convidada anterior va ser na Maria del Mar Benrell de Fotografia Essencial. I abans de demanar-me si canviaries alguna cosa que hagis fet. Ai, ai. Sí. Anar pel Coliseu de Roma. No, això va ben canal, escolta. No tornaria a fer, tornaria, perquè tampoc ja sé el que m'es pas. 400 euros al mes. No tenia molt tant a peu. Una cosa que m'agradaria, que canviaria de ses... Sí. Tornant un poc al rotllo de barca, ara diré És que quina no te barca, trauran de la mà, ara diré quina barca vull. Si pogués tornar enrere, no deixaria mon pare vendre la barca que va vendre. Que guai. Molt bé. Que tenia un lleut. Tenia un lleutet. Són guapos. Pas dit no el podria tenir. Claro. Bueno. Però bé, ja està fet. Sí, ara sí. I ara has deixat una pregunta. Mam, jo deix... Què és el que t'agrada més de les festes de Sant Antoni? Molt bé. Bona pregunta. Bona pregunta, Què? Rotllo Sant Antoni. Hem de dir que no sabem qui eres, pràcticament. No, no ho sabem. Pues igual, si com ja no sé, no vaig perquè ja es podia l'anar. Mare, si no, ara està gravant tot, no pot Bé, venir. no, ja està ben mal Va ser no, t'esperam. És que com mos passi alguna cosa, Xenoa, tots vendrem un dia ensotjant el gris. Exacte, ja ho tens. Jo la Jo, compré. ja entenc, que Molt de poder. vamos. És l'hora d'anar i molt de per ell, ja No, està. mos feim un sud de pachanga de Xenoa. Xenoa, te caes. Dos repetits de fan en penjar-te. I entrarà aquí i m'ho dirà, és broma, ja està. Ja l'han dit, I ara, la darrera. La darrera Te la fas tu, d'Antoni. però? Sí, sempre normalment ho faig jo, però si ho voleu fer. És què li diries tu a en Antoni de petit? Que tregui en Sebastià a l'escola? No, Toni de petit. I no era? Sí, no, a l'escola. No. Però dic jo, el meu Toni de petit, no? Ai, ara m'he equivocada. Està buet. Well, que tinc, espavila, que sabia tal i que qual, però jo, a l'ot que li diria un alat de petit, En Antoni i a tots, ja. sí, i en Antoni també, però Antoni ho va fer, però li diria, jutge. I no amb pantalletes i consoles i viatjats i bandelletes, no, jutgen els teus amics. Aprofites. Jutge, perquè si no jutges quan ets nin, de jutjar que el que et jutjar, Després ja jutjar no. mai. Jo me'n recordo quan anàvem en esport, estivatjant, els carrers jutjaven com a locos. A Manacor no ho feien ja, a Manacor ja com que duia aquest rotllo d'activitat, d'això de cap aquí o cap allà, tot com a molt ja rotllo hivern. Sí. Però en l'estiu que tornava allà, i per si llocs a pas també ho feien, tots els lots d'esquerra sortien de fora, balaves els rellotges que fossin les 5, perquè antes de les 5 no et deixaven sortir perquè feia massa sol, però de les 5 fins que se ponia el sol allà, era un jullador, però increïble, i mos ho passàvem bomba. Jo me'n recordo en la meva Bomba. padrina Cati sortir amb ell en la cadira en el carrer En el d'esport i la meva germana i jo jugant al veïnat. Això era... Els petits han de jugar, s'han de socialitzar i han d'estar amb la gent. Jo he de dir que la gent que quedava amb Manacor també ho fèiem, També no ho porten no em portava anar a l'esport, també sortia per veïnats, Exacte. però si no. O sí? Jo saps quan jugàvem, si d'hivern? Saps? Quan anàvem a escola anàvem de 9 a 12 i de 3 a 5. I de 12 a 3, el que fèiem nosaltres era de 12 a 1 i mitja anar a jugar. Veus? Aquí hi ha un, aquí hi ha l'altre, si venien aquí nosaltres jugàvem a futbol, si anàvem allà nosaltres jugàvem a ping-pong, i després anàvem a dinar i les 3 érem així sí que me'n recordo. I quan quedàvem era el divendres a hora baixa només. Divendres a hora baixa, després de l'escola, venien, te duien el berenar, donaves la maleta I i jugar. nosaltres a la bassa. Fins a les 8. Això és el que jo recordo. Que facin això, perquè ara te passeges pel poble i l'altre que juguin, No, xigui, no, però ara que estiguin tots junts així. això sí.
I els lots tot eren lots, també. Sí. Tots segons un bany. Ja els hi diries el lot petit jutge i passador bé perquè... No, si no jutjaràs, no jutjaràs. Bueno. És veritat, t'ha agradat? Molt, està molt divertit, I a fer-m'ho està molt bo. Encara no m'ho està llegint, però m'ho No, bé, tot arriba. Tot arriba. Si no és l'episodi 22 ja, has tingut de fer 11. A veure si t'enteres. Ho poden tornar a etiquetar, a lo millor si veu que No, perquè insistim. vol dir gràcies. Mica. Insistimos, Tu te pones. insistimos. Vàrem etiquetar aquesta gent i mos va dir gràcies. I ja està, s'ha llevat aquí. Forastero. I ara ja un altre vent moteo. És que és muntaner. Sí. Bé, ja, Dus un muntaner. No ho diguis, ara pas un pip. Deixa anar, Que se'n donin compte. Bueno, has de tornar a fer el que hem fet abans. Ho Volem dius tu? despedir. Salut, Sant Antoni I vermut. Ole! ASMR. Que...